La primera jo crec que és una proposta higiènica i és derogar la LOMCE. La és una llei que va, fer, va ser només en els del Partit Popular i jo entenc que una persona, jo provinc de l'educació, crec que l'educació és eh, bàsicament consens. Eh, no pot eixir una llei només en els boix del Partit Popular. I després, jo crec que en educació hi ha una cosa fonamental. Espanya és un dels països eh, on més s'ha reduït el gasto educatiu de la l'OCDE. Per tant, el que hem de fer és dotar l'educació de mitjans. D'autant l'educació de mitjans vol dir abaixar les ràtios i que els instituts puguin tindre, per exemple, eh, els recursos i les escoles puguin tindre els recursos que, que es toquen. I després ampliar també l'educació de 0 a 3 anys, perquè jo crec, crec que és una mesura que ajuda a, a que moltes mares puguen compaginar d'una manera absoluta la, seua, la seva mm. carrera professional amb la seva capacitat de ser mares. Mm. De... Veure, jo li he sentit, sentit a una cosa de sistema igualitari. El sistema sí. igualitari és si tots tenim els mateixos mitjans. Els valencians no tenim els mateixos mitjans que altres comunitats autònomes per a, per a fer efectiva el dret a l'educació. I per tant, quan estinguem, estiguem parlant d'un sistema igualitari. I dos, eh, el que no pot ser és que la proliferació que s'ha donat durant els 20 anys de, de govern popular de les universitats privades. Eh, I el que passa és que molts alumnes, quan no poden entrar en la universitat pública perquè ja no caben, han de recurrir a una universitat privada. Una universitat privada que costa, per exemple, eh, en fi, molts diners al mes. Això no és fomentar la igualtat de, de l'educació. Això és anar justament en el camí contrari mm -hmm. de que tots tinguem els mateixos drets a l'hora d'estudiar. Me a l'Ina... No. Quan, eh, sí, sí, però només per a suplir eh, les carències de l'educació pública. I, per tant, el que s'ha de fer és justament apostar per l'educació pública per a evitar que molts centres concertats eh, no tinguin el dret... Eh, vull dir, eh, que cobrir les deficiències del sistema públic. Una cosa, eh, si són diners de tots que funcionen també com a centres públics. És a dir, que qualsevol persona puga accedir a ser professor d'un centre concertat. Qualsevol persona. El que no pot ser és es que en diners de tots els obispos, els obispos nomenen els professors i només puguen ser professors d'algunes escoles el que diga l'obispo. Jo crec que el districte únic és justament el que garantissa que moltes vegades no se facin trampes a l'hora d'escolaritzar es a determinades sí, persones. A de eh, el dist de el districte la... únic el que fa que és que justament... Hijos, és justament, Eso es la libertat. Mira, eh, tu i jo hem sigut alcaldes tu i jo hem sigut alcaldes de poble i sabem de vegades el que, que poden fer alguns pares per portar a una escola, a una determinada escola, empadronar els fills a sí o allà per tal de, que, de poder ser admesos. Jo crec que, crec que justament això garanteix mm. que els pares Porten i que tots tinguem les mateixes oportunitats a l'hora de portar els nostres fills a totes les escoles. Bueno, Però, eh, primer, en primer cas, la sanitat ha de tornar a ser universal, és un dret de les persones que torna a ser universal. En segon lloc, s'ha d'acabar en els repagos, vull dir, el repago jo crec que és una figura eh, que no es pot ficar en la sanitat perquè no dona a tots les mateixes oportunitats. I després, evidentment, quan parlem de sanitat, hem de parlar de mitjans. No és mm. el mateix que un, que un metge atenga 120 en un matí en un matí i que es puga dedicar dos minuts d'ordinador pràcticament a que un metge atenga 25-30 pacients en un matí. Per tant, estem parlant d'un tema de, de recursos. I per últim, Eh, no cal demonitzar no cal demonitzar el eh, lloc de les autonomies és a dir, les autonomies, al ser més pròximes poden decidir millor on va una peseta un, un euro, on se construís un ambulatori, quina zona necessita un hospital molt més que no l'estat Bon. Se si m'havia quedat en el tinter, és sí? la reversió dels concerts de, eh, diríem, de la Ribera de la sanidad, i, i de la Sanitat. Sanitat concertada. Només una dada. Eh, quan a una empresa la poses en Sanitat, pues, eh, evidentment, a l'hora d'entrar, eh, persones a treballar allí no entren en els criteris de la Sanitat Pública. Mm. I s'han donat escàndols que, per exemple, una persona responsable havia col·locat 13 familiars mm. en aquest hospital a treballar. Per tant, en fi...